El govern iniciarà accions judicials contra l'Estat per reclamar 63 milions d'euros en inversions turístiques. L'executiu interposarà un recurs contenciós administratiu per exigir-ne el pagament, després que Madrid anunciés que, de moment, els doblers no es transferirien. L'executiu considera que el govern central està incomplint allò que marca l'Estatut d'Autonomia de les Balears en matèria d'inversions. Recordeu que per s'enclusa, que és un projecte de Menorca que també ha acabat ja la pròrroga, també ja se va presentar el recurs contenciós administratiu, ara ho feim en Platja de Palma, reaccionant, per tant, davant les paraules que el ministre Soria Mors ha tremès aquests dies, de que no hi ha res a fer, aleshores davant això no ens queda més remei que posar aquest recurs contenciós administratiu. La presidenta Armengol va aprofitar la fira turística de Londres per reclamar els doblers al ministre José Manuel Soria. El ministre argumentava que hi ha partides finalistes que encara no s'han justificat. Ara els serveis jurídics de la comunitat estudiaran la interposició d'aquest contenciós administratiu mentre s'espera la comissió bilateral mixta entre les Balears i l'Estat que es va comprometre a fer Mariano Rajoy.